She came from Greece, she had a thirst for knowledge. She studied sculpture at St. Martin's College. That's where I caught her eye. She told me that her dad was loaded. I said, in that case I'll have rum and Coca-Cola. She said, fine. And then in 30... Que no puc opinar sobre aquesta afirmació de la SER, m'agradaria que s'argumentés d'alguna forma fehacient. Crec que això no em consta i per tant si no em consta entenc que no és així. Nosaltres, i si ara parlem de la Gra d'Animació, tal com vaig dir, ara ja no recordo, fa uns quants mesos, el projecte Gra d'Animació es va avortar. Això no em consta i per tant si no em consta entenc que no és així. Ens han fet entendre també que hem d'aturar la venda de les entrades a preus favorables que s'ha vingut fent en els últims 5-6 partits a col·lectius que després nosaltres no podem controlar la distribució posterior que ells en fan. She just laughed and said, oh, you're so